fora. Va. Tanca't ja. No, si t'ha quedat llum no es veu. Que és horrible, tio. Així, tal i com comença, dius, que bé. No tenia nena! Que asco! Vale, estic imaginant que és xocolata. Estic començant a sentir una olor i tot me la... ¡Cuánta la aguanta! ¡Qué foto, tío! ¡Por Dios! T'has puesto a entrar arcadas. Sort que fes bé, mira. M'ha entrat una arcada, t'ho prometo. Hòstia, m'han